Ja fa temps prop d'un vilatge hi vivia un terrible drac que tenia molta gana, no acabava mai la fam. La gent del poble esporuguida li donaven per menjar. Tots els animals i bèsties fins que ja no en quedà cap. Fou llavors que decidiren oferir-li en aquell drac tots els homes i les dones, els fills petits i els més grans. Quina sort, quina desgràcia, la princesa va tocar. Tot plorant va ser lliurada.